Tancarem la roda de presentacions amb la darrera entitat, que és la Cooperativa Catalana de Serveis Financers. Crec que és la més jove, si vaig equivocat el Jaume em corregirà. És una cooperativa que té com a finalitat promoure una entitat en forma de caixa cooperativa catalana que pugui donar els serveis financers en la seva forma més àmplia a les persones sòcies cooperativistes. Ens en parla Jaume Angerri. Bona tarda, Jaume. Molt bona tarda i moltes gràcies per la invitació. Nosaltres, com deia en Miquel, som els més petits d'aquesta trobada. De fet, quasi, si em permeteu la broma, vam estar a punt de no néixer. És a dir, hem tingut prous problemes en la formació, diguéssim, de l'inici de la cooperativa, com perquè realment, quasi en altres circumstàncies, diria, seríem una d'aquells projectes que hauria desaparegut. Però bé, si em permeteu, jo a les preguntes que m'havia comentat abans el Miquel he fet una petita presentació. Si sóc capaç de compartir-la, a veure si me'n surto. Me n'he sortit? Sí, perfectament. Doncs bé, moltes gràcies. Com us deia, per anar de pressa, nosaltres som una entitat cooperativa amb els principis que ja heu explicat els que m'han precedit, els valors de la banca ètica i els principis del cooperativisme internacional. Cada persona té un vot a la cooperativa, que va néixer una mica davant de la desaparició de les caixes d'estalvis més properes, les caixes d'estalvis territorials. Però, com veieu en aquesta transparència, hem tingut una vida una mica atzerosa i, de fet, ens estem refundant ara, a final d'aquest mes de novembre, aprovant el Pla Estratègic 2021-2023. Però, tot i que som petits, tenim un gran somni. Nosaltres sí que volem ser una entitat financera amb llicència del Banc Central Europeu. D'acord? És a dir, comencem sent una cooperativa de serveis financers, com ha explicat molt bé l'Arnau Galí. Evidentment, COP57 és, diguéssim, per nosaltres el superreferent, perquè és una entitat molt consolidada, com ell deia, no només amb anys de funcionament, sinó també des del punt de vista amb molts projectes tirats endavant. El que nosaltres pretenem és ser a l'inici una cooperativa de serveis financers, però no renunciem a tenir llicència bancària. D'acord? És a dir, quan tinguem capital suficient, nosaltres volem tenir llicència bancària. Per tant, som un projecte de caixa cooperativa a nivell de Catalunya. Nosaltres no volem actuar en un àmbit superior del de Catalunya. Creiem que podem actuar de forma col·laborativa amb tothom i amb tot el món, però el nostre àmbit d'actuació és Catalunya. Ens movem en l'entorn de la banca ètica i l'economia solidària. Tots els exemples que s'han posat estan molt ben posats, desenvolupar projectes que contribueixin a millorar la qualitat de vida ciutadana, en definitiva. I nosaltres el model que tenim, el que portem en aprovació, és dinamitzar el conjunt de l'economia catalana amb projectes de país que impactin arreu del territori i que estiguin al servei de les persones per construir una societat més justa, més humana i més equitativa. Quan preguntàvem, Miquel, quin és el nostre model de proximitat, nosaltres, clar, com que som petits i tot just estem naixent, doncs podem aprendre de tots els altres que ens han precedit una mica en l'explicació. I el nostre model són el que en diem les comunitats financeres locals. És a dir, nosaltres sobre una base d'un sentiment de país, d'un servei a les persones, d'una entitat amb transparència, amb rigor i amb eficiència, el que mirem és de construir comunitats financeres locals. Què vol dir això? Doncs vol dir aquell punt on es troben
persones que necessiten finançar un projecte. El nostre perfil de projecte no és el perfil d'una persona que inicia una activitat, com ha explicat, l'Acció Solidària per l'Atur. Nosaltres més aviat anem a buscar ja projectes una mica més grans, que tinguin una mica més d'impacte, no per a fer-los sols, sinó per a compartir-los amb qualsevol altra entitat, però són projectes que sí que el que pretenen és que, d'alguna manera, ens donguin sobirania energètica, ens donguin sobirania alimentària, ens donguin... És a dir, que d'alguna manera, en el fons, estiguem construint llocs de treballs de qualitat i estiguem a la vegada impulsant projectes que puguin créixer. D'acord? Per tant, el model de comunitat financera, doncs, bàsicament, és un lloc on es troben aquelles persones que estan disposades a posar els seus estalvis amb aquelles persones que porten projectes. Clar, com que som petits i ens basem en el voluntariat, nosaltres som una organització que no té personal assalariat i ho fem des del voluntariat. Tenim entre nosaltres bastanta gent que ha treballat en les antigues caixes d'estalvis, diguéssim, territorials i, per tant, els nostres analistes financers venen d'aquest perfil. Nosaltres el que anem a buscar és això, reforçar sobirania financera. Una ciutadania activa. Els nostres socis no els demanem només que portin diners. Ho deia abans la Núria Amfiare. Nosaltres demanem socis actius. El que volem és que portin projectes, es comprometin a fer el seguiment dels projectes. Per tant, el que anem a buscar és una xarxa d'entitats amb els principis que ja s'han dit, buscar uns projectes que donin estabilitat laboral, igualtat d'oportunitats, petjada ecològica i social, etc. Quins són els serveis que oferim? No som, en aquests moments, una banca amb llicència bancària, per tant, ni tenim les garanties de dipòsits del Banc Central Europeu i, per tant, el que ens basem fonamentalment és en els estalvis que la gent hi confia. Per tant, som molt prudents a l'hora d'iniciar el nostre procés d'inversió i el basem en primer en reforçar el capital. Estem en el moment en què estem treballant el reforçament dels fons propis. No venim amb uns fons propis obtinguts, com comentava l'Arnau, d'uns grans recursos que, fruit d'una lluita sindical, s'aporten com a capital fundacional, sinó que en aquest cas són persones que voluntàriament estem constituint un capital social. Quins són, per tant, els mecanismes? Som una entitat fonamentalment digital, és a dir, intentem funcionar des d'un punt de vista digital, intentem que es trobin aquest estalvi amb el finançament i, per tant, el que estem desenvolupant i el que és tot el nostre projecte de funcionament és, d'alguna manera, un mecanisme molt col·laboratiu. Tenim persones que cerquen projectes, tenim persones que a la vegada de buscar projectes busquen socis en aquell territori on es desenvoluparà el projecte. Tenim persones, voluntaris financers que en diem que són els que avaluen els projectes. Tenim persones que són els socis, com també s'ha explicat, que són els que analitzen el tema de la responsabilitat social. I tenim persones que fan el seguiment del projecte i comuniquen a la comunitat financera com està funcionant. Bé, com que som petits i com que sempre ens fa falta de tot, doncs som els més oberts a la col·laboració, disposats a col·laborar amb tothom i, bàsicament, estem molt engrescats perquè, com que estàvem a punt de desaparèixer i no hem desaparegut, doncs tenim l'entusiasme d'aquell que veu que ha pogut redreçar un projecte que estava molt tocat i que tenim ganes de fer-lo créixer. Aquí teniu el nostre contacte per si qualsevol cosa us puguem informar. Moltes gràcies. I a veure si ara sé en retirar... Bé, aquí hi havia el grup de persones. A veure si sé en retirar el compartir pantalla. Ja està, no? Sí?
Ara no ho sento. Hola? Perdó. Tenia el micro tancat. Ah. Gràcies, Jaume. Entenc pel que expliques que no opereu com una banca tradicional perquè esteu pendents de la llicència corresponent. No, és que encara no la tenim. No tenim capital ni per a demanar-lo. Correcte. És a dir, per a tenir capital, per a tenir una llicència bancària, tot i que la llicència està dintre del sistema del Banc Central Europeu, cada un dels estats europeus té les seves normes per concedir llicències bancàries. Nosaltres, ni que ens plantegéssim obtenir llicència bancària a l'estat espanyol, no tenim el capital per demanar-ho encara. Per tant, diguéssim, el nostre mecanisme és funcionem com una cooperativa de serveis financers, sense llicència bancària. Som microscòpics al costat de COP57, però amb el mateix model de COP57. Potser l'única diferència que tenim nosaltres és que fem més atenció en la responsabilitat social del projecte que no en la forma social, en la forma jurídica en què es desenvolupa. És a dir, nosaltres no preguntem si són una cooperativa. Nosaltres el que preguntem és què volen fer.